Els fabliaux són un gènere narratiu medieval provinent del nord de França. Neix al segle XII, cap a l'any 1160, i es transforma en altres gèneres a partir del segle XIII. S'estén mitjançant els joglars i va dirigit principalment a la burgesia. El terme fabliau és el diminutiu de la paraula francesa fable, perviuen fins al segle XV. S'han conservat fins ara escrits en vers amb l'estrofisme anomenat codolada. Tracta assumptes divertits, lliures i sobretot obscens. El seu objectiu no és transmetre un missatge ètic, sinó fer passar una bona estona al públic, divertir mitjançant el sarcasme i la ironia. Els protagonistes solen ser de baixa o mitjana extracció social i sovint el personatge principal és una dona que es presenta com astuta i maquiavèlica. L'home té un paper més ingenu o innocent, ja que freqüentment és la víctima de la trama amorosa o d'un engany. El clergat tampoc es deslliura de la burla dels fabliaux. Els capellans són presentats com persones amb ambició i amb l'únic objectiu d'aconseguir riqueses i poder. És un tipus de literatura molt de l'estil dels goliards i molt estesa per tota Europa. Les seves característiques principals són la brevetat, que només apareguin 2 o 3 personatges o un sol escenari o 2 com a màxim, la unitat temporal, que les històries duren un dia o 2 com a màxim, i aquesta misogínia i anticlericalisme dels quals parlàvem amb la infidelitat de la dona casada com a tema principal. Els vicis més castigats pels fabliaux són la hipocresia i l'avarícia, però no tant la luxúria, perquè sol triomfar la trampa sobre la virtut. Actualment es conserven unes 150 obres, la majoria anònimes, tot i que se'n troben designades per Gautier de Lieu, Jean Bodel o Rutebeuf. El conte més antic conservat es remunta a 1160. El més famós dels fabliaux és el d'Aristòtil, que renya el seu deixeble Alexandre per enamorar-se d'una dona, i ella es venja enamorant-lo a ell i obligant-lo a posar-se 4 grapes i dur-la com un cavall. Els exemples en català serien el sermó del bisbató, la disputa d'en Buc amb son cavall, els planys del cavaller Mataró, el sagristà i la burgesa, el testament de Bernat Serradell de Vic, però potser el més conegut és el llibre de Fra Bernat del gironí Francesc de la Via, que explica les peripècies d'un frare de vida dissipada que intenta aconseguir els favors amorosos d'una monja i s'ha de barallar amb altres 2 pretendents, un canonge i un cavaller. Al final, qui aconsegueix els serveis amorosos de la monja és el narrador, que és un alter ego de l'autor. Giovanni Boccaccio va néixer al 1313 i va morir al 1375, prop de Florència, Itàlia. Les seves activitats paternes van dur-lo a Nàpols i entrar en contacte amb la lluïda cort de Robert d'Anjou, on va conèixer de primera mà les classes nobles i la vida cortesana. Va tornar a Florència carregat de prestigi moral i intel·lectual. Allà s'esdevindrà la pesta negra, fet que constituirà el punt d'arrencada del Decameró. En la seva literatura hi ha rastres de la literatura popular, la tradició clàssica i l'experimentació artística. El primer període de la seva obra és molt experimental i imita la tradició trobadoresca barrejada amb fórmules dels romans francesos o tècniques de la tradició clàssica medieval. La Caccia di Diana, Filocolo o Filòstrato són algunes de les obres d'aquest període, però la més coneguda és Elegia di Madonna Fiammetta. L'exercici de les activitats diplomàtiques li permetrà establir contacte amb Petrarca. La seva trobada li obre les portes del coneixement, aprofundint en els autors llatins clàssics com Ciceró o Sèneca. El període que transcorre des de la redacció del Decameró fins a la seva mort, el llatí passa a ser la seva llengua habitual en les composicions, tot i que encara fa servir el vulgar, l'italià, en la redacció d'Il Corbaccio o en els comentaris sobre la Divina Comèdia. El seu llibre principal, doncs, és el Decameró. Cal situar-lo entre 1348 i 1349, un cop superada l'epidèmia negra, però la redacció s'allarga fins a 1351-53. El títol Decameró prové, com a les altres obres de Boccaccio, del grec, concretament de Deca, que vol dir 10, i Emera, que vol dir dia. Es tracta d'una obra integrada per les narracions de 100 relats efectuats per 10 joves florentins durant 10 dies. Hi ha una certa exaltació vitalista que acompanya la narració dels joves. En el Decameró conflueixen el nou esperit burgès i la pervivència d'elements de la tradició cortesa cavalleresca. La ciutat, l'espai habitual de mercaders i burgesos, serà el marc de les narracions de l'obra. D'aquí ve que el Decameró sigui un bon recorregut pels ambients dels mercaders italians del segle XIV, amb els seus burgesos, capellans, artistes, artesans, una rica galeria de personatges. El Decameró ensenya un nou ideal moral, la recerca del goig i la felicitat de viure en el present, una exaltació vitalista que arrenca precisament en uns moments en què la mort omple les places i els carrers de Florència a causa de la pesta. Hi ha 2 temes, l'amor en el seu vessant impetuós i passional, amb el seu caràcter eminentment democràtic, i l'enginy i la intel·ligència com a únic mitjà per intentar esquivar els embats de la dissort i aprofitar les circumstàncies favorables de la fortuna. Gràcies a l'ús de l'enginy, els protagonistes podran trobar una sortida airosa al seu desig sexual o amorós, com el murri jardiner Masetto de Lamprovecchio, que fent-se passar per mut aconsegueix
aconsegueix jeure amb totes les monges d'un monestir. El llibre fa una doble aposta. Exalta el desig de viure, la recerca del plaer, el carpe diem, que acabarà sent en el renaixement, i presenta una visió vitalista de la vida individual dins del conjunt de la col·lectivitat, amb la idea de la civilitat i la tolerància, que evita la hipocresia social i també la desmesura que posaria en perill la convivència social. El Decameró es mou, doncs, entre el relativisme i la tolerància. Quan parla, per exemple, el personatge del jueu Melquisedec, que fa una reflexió com la de Ramon Llull en el llibre del Gentil i dels Tres Savis. L'obra censura amb una crítica àcida i punyent la hipocresia i el capteniment moral de molts frares i monges i denuncia les soterrades intencions dels clergues. La veu del narrador omniscient delimita el segon nivell narratiu, una mena d'esquelet del qual deriven les 100 històries que conformen el llibre. L'aparent dispersió que podria produir la simple acumulació d'un seguit d'històries més o menys enjogassades i divertides queda perfectament resolta amb el sentit unitari que presenta pel que fa als temes. I acompanyant a la varietat de temes també hi ha una varietat d'estils, com si fos un retaule gòtic. Geoffrey Chaucer neix al 1340 i mor al 1400. Va viure en un període agitat i turbulent a Anglaterra amb les conseqüències de la Guerra dels 100 anys, les revoltes camperoles i la pesta negra del 1350. Va viatjar molt per França i Itàlia i va conèixer Dante, Petrarca i Boccaccio. De tots ells, Boccaccio serà a qui s'assembli més, sobretot per les coincidències d'estructura entre el Decameró i els seus contes de Canterbury, però no s'assemblen gaire més. L'obra Contes de Canterbury aplega 23 narracions, majoritàriament escrites en vers, entre 1386 i 1387. Parla de la trobada d'una sèrie de pelegrins en un hostal de Southwark que fan camí cap a Canterbury i això és el fil argumental que hi haurà entre les històries. L'hostaler proposa que cadascun dels pelegrins expliqui 2 contes a l'anada i 2 més a la tornada a fi de fer més agradable el viatge, i la proposta és acollida amb entusiasme pel grup. Els contes de Canterbury té unes narracions que neixen com a resposta al debat obert a propòsit del conte precedent, sovint amb la pretensió de trobar un contrapunt irònic. Chaucer hi aporta realisme, un fresc de la societat anglesa de finals del XIV. El tema principal és l'amor, des dels refinaments cavallerescos i les insinuacions amoroses del conte del cavaller Topazi fins a la befa profàs que fa Alison, el seu pretendent, el sagristà Absalom. Hi ha molta gamma de situacions. L'altre gran tema és el matrimoni i el paper de les dones en la nova societat. Si fins llavors només podien ser un ideal, la midons trobadoresca o la dona angelicata del Dolce Stil Nuovo, ara la dona podia començar a treballar i vincular-se al poder de les estructures regides pels homes. Aquest és precisament el debat que ens planteja el conte de la vídua de Bath, és a dir, una reivindicació de la condició femenina. Jaume Roig va néixer a València a començaments del segle XV. Era mestre en medicina, probablement va estudiar a Lleida, una universitat fundada cap al 1300 pel rei Jaume II el Just. El seu prestigi social, heretat de la família, i la seva competència professional el van portar a ser metge de la monarquia, del municipi i dels estaments religiosos de la seva ciutat natal. Va ser també examinador de metges diversos anys. El 1436 va formar part de la comissió que el municipi va crear per seleccionar el primer dels tribunals que des d'aleshores hauria d'examinar els veterinaris. Va ser administrador i metge visitador de malalts de l'Hospital d'en Clapés, de l'Hospital d'en Bou, de l'Hospital dels Innocents i altres llocs. També va ser conseller de València el 1456. Des de 1446 era metge de la reina Maria de Castella, esposa d'Alfons el Magnànim, la mort de la qual va certificar el 1458. Des de 1469 va estar al servei de Joan II el Gran. Va portar també el llibre de comptes de fàbrica de la parròquia de Sant Nicolau des de 1455. Va escriure diversos llibres, però el seu principal és l'Espill, del 1460. Consta de 16.359 versos escrits en noves rimades, que són apariats a 4 síl·labes, d'origen francès, la qual cosa li permet un exercici d'enginy i més atenció de l'auditori, a més dels efectes còmics que provoca la rima. Comença amb el tòpic de la falsa modèstia literària, demanant a un receptor, Joan Fabra, que li corregeixi el text. Es presenta com un relat autobiogràfic en primera persona, adreçat al nebot de l'autor, Baltasar Bou, per ensenyar-li que defugi les dones, causadores de desgràcies, i la vida de l'autor s'ofereix com a model del que cal evitar, pel que fa al seu fracàs amb les dones, i també per predicar l'ascetisme i la virtut. Només salva de la crema a la verge i a la seva dona, Isabel Pellicer. Aquesta crua descripció de costums de la València del segle XV té 4 parts: la joventut, el casament, la lliçó de Salomó i la viudetat. Cadascuna d'elles està fragmentada en 4 capítols. La misogínia de l'Espill és tan exagerada que havia de provocar per força la rialla en el públic contemporani. És una comèdia en el sentit medieval del terme, és a dir, una obra escrita en un llenguatge col·loquial, protagonitzada per personatges de baix nivell que comença malament i acaba bé.
Àurea. Jaume Roig manipula textos de referència, els exemples, els miracles, la Bíblia, la llegenda àurea de Jaume de Baratza, de manera que en canvia el sentit. Modificacions que el seu públic captava i li semblaven una mostra d'habilitat i enginy. Deforma grotescament la realitat i no negligeix els detalls més desagradables i fins i tot repugnants. Per exemple, un fragment explica com unes hostaleres de París donaven als seus clients carn humana per menjar. Aquest motiu folclòric serà la trama argumental del musical Sweeney Todd de Stephen Sondheim del 1979. Les descripcions de l'espill assoleixen una vivesa i una expressivitat extraordinàries. També hi parla de medicaments, de malalties, de menges, de pacients, d'experiències personals com a metge, i també del cos de les dones com el descrivien els tractats mèdics del seu temps. Les dones ja existeixen només en funció de la procreació, i per això el cos de les dones és analitzat a partir de la menstruació, del semen femení, del coit, l'embaràs, el part o la lactància. Fins i tot la seva pròpia dona, Isabel Pellicer, que ja era morta quan va escriure el llibre, rep un elogi del seu comportament virtuós i exemplar que diu «A tots paria més hom que dona». Els versos de 4 síl·labes de vegades provoquen una lectura difícil, i això obliga l'autor a utilitzar amplis incisos, a mutilar versos i, en definitiva, a practicar diversos equilibris que moltes vegades distorsionen la sintaxi de la frase. Utilitza el valencià col·loquial de l'Horta, i amb el seu estil còmic, Jaume Roig estableix una polèmica literària amb el model de la valenciana prosa de Joan Ruiz de Corella, que era la prosa d'art aristocràtica del moment. Alfonso Martínez de Toledo, l'arxipreste de Talavera, va escriure El Corbacho el 1438. S'havia de titular Reprobación del amor mundano i va acabar amb aquest altre títol per influència del Il Corbacho de Boccaccio. Parteix de la misogínia per combatre la luxúria d'homes i dones. Té 4 parts. La primera exposa els pecats derivats de l'amor boig. La segona tracta les maldats del gènere femení i descriu escenes quotidianes. La tercera relaciona l'amor amb els diferents temperaments masculins, colèric, sanguini, flegmàtic i melancòlic, i els vincula al zodíac i als planetes. I la quarta part reivindica el lliure albir humà, combat l'astrologia que determina el destí i lloa la providència fent una al·legoria de la pobresa i la fortuna. Les influències de l'obra són Boccaccio, Sant Agustí, l'Arcipreste d'Eita o Francesc Eiximenis, però sobretot el llibre De Amore del francès Andreas Capellanus, escrit el 1200. També omple el llibre de refranys i sentències, i la prosa literària s'omple de parla popular de l'època, amb reiteracions, exclamacions, interrogacions, diàlegs. Així atreu els lectors que defugirien un sermó moralista. L'objectiu és fer de la dona un objecte de menyspreu, però ho barreja amb l'humor, de manera que es mostra molt més cruel amb les alcavotes o els homosexuals. Les escenes són satíriques, amb dones presumides i homes que gallegen i fan el ridícul. La part més seriosa del llibre és la part llatinitzant i culta, plena d'hiperbetons i neologismes. Fernando de Rojas va néixer a la Puebla de Montalbán, a Toledo, a la segona meitat del segle XV. És un convers d'una família de 4ª generació. Va ser jurista i alcalde de Talavera i es va casar amb Leonor Álvarez, també filla d'un jueu convers. Va tenir una vida acomodada i certa fortuna, i una gran biblioteca amb obres dels seus coetanis i també dels clàssics grecollatins i dels humanistes italians. En el seu testament de 1541 va voler ser enterrat amb l'hàbit de franciscà. La Celestina és la seva obra principal. Es va publicar el 1459 com a comèdia de Calisto i Melibea i tenia 16 actes i era anònima. En aquesta versió no morien els protagonistes, per això li diu comèdia. En edicions posteriors, l'autor es presenta i diu que es va trobar el primer acte ja escrit i que a partir d'ell va fer l'obra. Signa a través d'un acròstic situat en 11 octaves. El 1502 la va ampliar a 21 actes, va afegir la mort dels protagonistes i la va titular Tragicomèdia de Calisto i Melibea. I diu que l'ha allargada per pressions dels lectors. Des de 1519 es diu només La Celestina. El seu argument ens explica que el noble Calisto entra a l'hort de Melibea per perseguir un falcó que se li ha escapat, tema típic de l'amor cortès dels segles XIII i XIV. S'enamora d'ella, però ella el refusa i el renya pel seu comportament. El criat de Calisto, Sempronio, va buscar una vella alcavota que es diu Celestina perquè faci de mitjancera entre el seu amo i la noia. Però Pàrmeno, un altre criat, no hi està d'acord, fins que Celestina el convenç dient als dos criats que es repartiran el que guanyi en el tracte. Celestina té coneixements de màgia i és astuta, de manera que aconsegueix que ella s'enamori i es citin. Rep una cadena d'or en pagament, però quan els dos criats li reclamen la seva part, ella no els la dona i ells la maten. Els agafen les autoritats i els executen. Calisto es va trobant amb Melibea i una nit, que li sembla que els seus nous criats estan en perill, corre a ajudar-los i cau per les escales i mor. Melibea li ho explica al seu pare i se suïcida tirant-se des de la torre de casa al carrer. Acaba l'obra amb el plor del seu pare responsabilitzant el món, la mort i la fortuna del que ha passat. Els temes de l'obra són l'amor, la mort i la fortuna, però tractats de forma diferent de l'època medieval.
L'amor és apassionat i actiu, principalment en les parelles femenines de Melibea i Calisto, Areusa i Pàrmeno i Elícia i Sempronio. La Celestina ha sigut prostituta de jove i regenta un bordell. La fortuna està barrejada amb un encadenament lògic dels fets, basat en la causa-conseqüència. La Celestina ha mort per la seva codvícia, els criats moren per assassinar-la, Calisto mor perquè és irresponsable i Melibea és l'única que mor per tria personal perquè no vol viure sense ell. La mort és el final tràgic de tots els personatges i no és gens exemplar perquè tots moren sense confessar-se, amb la qual cosa no poden anar al paradís. També hi ha altres temes, com la màgia i la bruixeria, i se subratlla la deslleialtat dels criats cap al seu amo, de qui es burlen i a qui enganyen. La intenció de l'autor és prevenir contra els malcriats i les falses dones fetilleres. El missatge és moralitzador, tots moren pels seus pecats. També denuncia la hipocresia social, que la gent faci una cosa i en prediqui una altra. Presenta alguns dels pecats capitals, de llavors, com la luxúria, l'avarícia, la ira, etc. És una obra renaixentista, pagana i sensual. Quan parla de la passió amorosa, del suïcidi d'ella, o quan Calisto respon a la pregunta de si és cristià dient «Yo, Melibeo soy y a Melibea adoro, y en Melibea creo, y a Melibea amo». La deificació de la noia és una amoralitat. L'obra té una forma completament dialogada. Té actes, alguns moments que els personatges fan fins i tot una part, introspeccions i sembla teatre, però és tan llarga que no es pot representar, i per l'espai i el temps sembla una novel·la. El seu gènere concret és el de la comèdia humanística, un gènere creat per Petrarca i destinat a ser llegit, no representat. La Celestina és hereva de la Trotaconventos del Libro del Buen Amor. És una vella pecadora que coneix les debilitats dels altres i se n'aprofita. És lúcida i sàvia, mentre que els altres estan obcecats per les passions. A cadascú li dona el que vol, i és tan falsa i avara que acaba víctima dels seus vicis. Calisto és una mica insensat i amoral, un pèl ridícul. Sembla que només vulgui endur-se al llit a Melibea. Però sap tocar el llagut i sap de música, pels seus orígens nobles. Melibea és més espiritual, però a mesura que avança la passió perd el domini de la seva voluntat. El fet que caigui en el desordre amorós està justificat per les males arts màgiques de Celestina. Intenta manejar les situacions igual que ella. Hi ha dos mons en l'obra, el dels amos, més espiritual, retòric i superficial, i el dels criats, més realista, prosaic i ordinari. Però en el fons tots els grups es deixen endur per la passió, i l'autor confia poc en les classes altes. El tema de l'obra, doncs, és aristotèlic. La raó desbordada no es pot contenir amb la voluntat racional. Sempronio és el contrapunt de Calisto, perquè hi parla d'igual a igual i de forma culta, i verbalment hi està per sobre. Pel que fa a l'estil, els joves s'expressen de forma greu, culta i elevada, amb paral·lelismes. En canvi, els criats, Celestina, Elícia i Areusa, que són dues prostitutes, d'una forma àgil, viva, amb refranys, frases curtes, insults, paraules grolleres, etc. Cervantes va dir de l'obra que era un libro divino si encubriera más lo humano. L'obra de François Villon, nascut el 1431 i mort el 1481, és molt diferent de la producció poètica sobre l'amor tant de trobadors com del Dolce Vita Nuovo com de Ausiàs Marc, tot i que amb ell té més punts de contacte que amb cap altre. Villon parla de la mort, en fa una reflexió personal, parla de l'odi, etc. L'escriptor francès utilitza una llengua vigorosa, amb vulgarismes per ajustar el poema a l'ambient moral que el genera, que treballa el joc de paraules, l'homonímia, la polisèmia, l'ús de parònims, a fi de posar de manifest el rerefons de la realitat. Un doble sentit en què és possible intuir el somriure sorneguer, l'humor àcid i de vegades macabre i tot de Villon. Probablement va néixer a París, va cursar estudis de mestre en arts a la Sorbona i aquests estudis no li van servir de res per obtenir cap privilegi eclesiàstic que li garantís una existència tranquil·la. Ben al contrari, empès per la pobresa, aviat s'inicià en la delinqüència, fent robatoris, baralles i assassinats que el porten a ser condemnat a morir a la forca. Les seves dues obres principals són El llegat i El testament, i un grup de poesies esparses, entre les quals hi ha la coneguda balada dels penjats. Tant en El llegat com en El testament fa una interessantíssima descripció de la societat parisenca del seu temps. Quant al llegat, es tracta d'una obra en què l'autor va mirar de defensar-se de l'acusació de robatori que ell i uns còmplices havien perpetrat la nit de Nadal de l'any 1456 en el Col·legi de Navarra de París. El to irònic, la befa cruel i el sarcasme descarnat constitueixen els ingredients que Villon empra per elaborar aquesta autodefensa literària que és també un atac demolidor contra els seus adversaris. Després de fugir de París per evitar la condemna per robatori, acaba empresonat i està a la presó tot l'estiu de 1461. Quan surt per un indult, ataca el bisbe en la seva altra obra anomenada Testament i reflexiona sobre la seva vida, la seva pobresa, la bellesa, la fe, amb un to trist i sincer, i medita sobre la mort. El tema és Ubi sunt.
la fugacitat de la vida i el plaer efímer. Decideix anar repartint els seus béns i passa comptes amb les seves relacions socials amb sàtira, crítica i humor àcid. La seva obra reflecteix una societat més fosca i sòrdida que la de les corts feudals trobadoresques.